Nicolás Terol, nou campió del món de 125, va rebre un calorós i emotiu homenatge dels seus veïns i veïnes de Bocairent. La població de la Vall d'Albaida, que ha seguit amb expectació tota la seva trajectòria des de que en 2005 va fer el seu debut en el Mundial de Motociclisme com a pilot convidat en el circuit Ricardo Tormo, va eixir ahir al carrer per rebre-lo. Precisament, el traçat de Xest li va coronar 6 anys després com a últim guanyador del 8è de Litre, que la propera temporada donarà pas a la nova categoria de Moto3. Terol s'ha convertit en el primer pilot de la província d'Alacant a proclamar-se campió del món i cambra de la Comunitat Valenciana després dels campionats aconseguits pels malmès Ricardo Tormo, Jorge Martínez Aspar i Champi Ferrers, posant així una sequera de 22 anys sense que cap pilot de la Comunitat Valenciana s'alcés amb un títol. A les 6:30 de la vesprada, a l'Ajuntament de Bocairent, localitat valenciana en la qual resideix, en ple paratge del Parc Natural de la Serra Mariola i residència dels seus fans del Club Motogas Nico Terol, van aplaudir i ovacionar al campió. El pilot, visiblement emocionat i amb un somriure que no va deixar de lluir en el seu rostre, va signar autògrafs als assistents a l'acte, però abans es va dirigir a tots els congregats a la plaça de l'Ajuntament des del balcó. Encontrarme aquí en la plaza donde he vivido siempre con vosotros, me he criado aquí de bien pequeño y ver tanta gente, pues ha sido una emoción como cuando crucé la meta, de verdad, se me han vuelto a poner los pelos de punta. Y nada, deciros que muchas gracias por todo el apoyo desde siempre, sobre todo los malos momentos. Hoy somos campeones del mundo y una parte de ella es vuestra por todo el apoyo que me habéis dado durante todos estos años y la verdad que ahora que os veo aquí disfrutándolo tanto como yo, pues empiezo a creérmelo de verdad. Gracias a todos. L'alcalde de Bocairent, que va acompanyar a Nico en tot moment, ens declarava l'estima que tenen cap al pilot. És una persona com ell que així té els amics, així ha estat en l'escola, en l'institut, així ve els caps de setmana, així viuen en la masia els seus pares i ell, pues evidentment és un orgull tenir una persona així i el que he dit també, hi ha de ser un model per a tots els esportistes locals, per a tots els xiquets del poble, un model d'esforç i com les coses en treball al final es poden aconseguir. Els actes van finalitzar amb un castell de focs artificials. Després, la comitiva es va traslladar a Alcoi, poble natal del campió.